bueno, això va començar fa 4 anys, van començar un grup de mig, van dir, bueno, provarem de provar una cursa mobilets, perquè feia altres pobles ho fem, i bueno, això de cada dia ha tingut més èxit. Fins ara, que avui ja són prop de 60 motorets. Això és resistència, són dura dura hores, i els que fa més voltes en dura hores és qui guanya. Van dos pilots, van anar tornant. Entren dins botes, se canvien entre ells mateixos i tornen a sortir. Són dura hores en dos pilots i tenen un megani també. Massa calor fa. L'hem passat banqueres. Sí. I l'any passat va ser un poc diferent avui, o no? Sí, va ploure, hi havia molt de passió, molt de fang. Avui no, avui està millor. Ara per ara estem esperant que surtin primer les màquines i nosaltres la segona canya darrere. Per la segona volta ja començarem a empènyer un poc més fort. Aquests motors estan preparats per aguantar dues hores? Sí, poden aguantar. Has de ser conscient de si li donen molt o li dones poc. Has de saber on està el límit del motor. Són dos pilots per cada mobilet i bé, te vas tornant quan vols i res, a córrer. No hi ha una fita de cada quart d'hora que ha de canviar de color? No, això lliurement, cada pilot, cada equip. No és un campionat de motocross, però aquí jo m'hauré jugant la vida, eh? Però és una mentida un model amb tan poca cilindrada i tan poca potència, però aquí... Amos jo. Vol dir que tota prevenció serà poca, no? Saps què passa? Que amb un mobilet no existeix en cap teoria. Tu pots estar dues setmanes preparant el mobilet i en dues mitja hora estàs penyat. O pot ser que hi hagi encara agafat un mobilet la setmana antes i aguanta dues hores. És que això de morir anant del mobilet. No saps què passarà. És un misteri. En guany quantes voltes farem? De manco, ni idea. Hombre, no en tens ni idea, si té la veritat. Primer ho dirà. Primer si n'hi ha 44, si n'hi ha 106, 106. Molt bé, la senyora és persona d'un de cap vespre. Un bon de cap vespre, divertit. Un pot de festa, que és el que compta. Utilizamos un transponder de la casa AMB, que es muy seguro, y el equipo de cronometraje de MV Motos. Hay una antena que cruza la pista en la línea de llegada. Esa antena se coloca a un transpondedor y el transpondedor vía wifi va a un ordenador y en ese ordenador está todo el programa que marca las vueltas, tiempos, todo. La mola fot tot la xispa, ara no fa xispa. I ho hem d'arreglar. I ho arreglau tot, no? Ho provam, almenys. No ho he comptat, els temps que he comptat, però quan no estan preparats, no estan preparats. Ja se m'escapava el Maria i tot, de ses mans. Tu ets un pilot, mireu que m'agrada que sempre està agradant molt aquest món, no? Sempre he estat involucrat, però jo cansa molt. I si has estat un poc desconnectat de ses motos i no practiques, passa factura. Físicament, passa factura. De moment, la vostra màquina aguanta? De moment aguanta bé, no tinc cap problema. Veurem si aguanta ses dues hores o ben bocins, hem fet trossos, anem a fer cerveses. Això és l'espíritu d'aquesta carrera.